senyora presidenta. Senyor Ciscar, mire, jo li vaig aclarir una cosa. No hi ha ajuntament on estiga compromís en el govern que estiga prioritzant el pagament als bancs a les polítiques del municipi. Si vostè el que vol és que ells paguen els serveis públics que són competència de la Generalitat, m'ho pot dir. Potser siga això. Si vostè vol que ells assumisquen per complet el deute de la Generalitat amb aquests ajuntaments, diga-ho. Ho dic perquè, si vol que jo li porte mocions d'ajuntaments que li diguen a vostè que deixen de prioritzar el pagament als bancs, els interessos i la submissió al govern del senyor Rajoy i d'esta Europa injusta, jo li ho porte. I aleshores donarem trigo els dos? Ho dic perquè vostè, en aquesta afirmació, el que ha deixat molt clar és que plantar-se i ser insumissos a aquest pagament és possible. I per tant, si vostè avui me diu que comença a fer-ho perquè vostè se compromet a anar amb mi a donar trigo en volta de predicar, ho fem. Eixim d'aquí en este compromís, senyor Ciscar, se planten vostès davant dels bancs i davant de Madrid? Diga-ho, és això el que me vol dir? Que estan disposats a fer-ho? Perfecte. Quan vinga el fla complet, no paguen als bancs, paguen a les persones. No com han fet ara, eh? No com han fet ara. Del tema administració local, a mi em resulta curiós, no? Perquè vostè ha donat uns arguments per a rebaixar brutalment les partides al municipalisme. Primer ha començat dient que és que, claro, que el pla de pagament a proveïdors els ha ajudat molt i, per tant, vostès pues, han reduït aquestes partides. Que, efectivament, l'associacionisme local pues, es redueix per a prioritzar l'ajuda a petits municipis. No sé, aleshores, què pinten les diputacions i la quantitat de milions que gestionen, quan se suposa que les diputacions tenen sentit per ajudar als petits municipis. I ara resulta que la Generalitat fa la mateixa funció que les diputacions. I després ara trobem que és que hi ha un avantprojecte de llei d'administració locals i, per tant, què? I, per tant, hasta que no se resolga el que vostès facin efectiu tots els deutes que tenen, hasta que no se resolga el tema del finançament local, perquè vostè ho ha dit, està en avantprojecte, cuidao, hasta que no se resolguen estos temes, la Generalitat no sé per què està deixant a les administracions locals en un plànol ja no secundari, sinó ridícul. Vostè, què li ha passat a l'arribar al govern? El senyor municipalista per excel·lència, senyor Ciscar, si vostè era tan independentista del seu municipi, mare meva, com ha canviat vostè. Luego diu, no ens agrada el finançament autonòmic, no el volem. Jo li vaig a dir una altra dita, voler és poder, senyor Ciscar, voler és poder. I jo crec que vostès venen així, agafen este micro, queden el diari de sessions, ho diuen als mitjans de comunicació, volem canviar-lo, però no s'apliquen el que voler és poder. I per tant, o ho diuen més alt, més fort, més contundent, i si fa falta en tironet d'orelles al senyor Rajoy, o aleshores no sé què estan fent, no mos vinguen així a contar-nos milongues, que han estat plorant 4 anys, dia rere dia, era el seu tema, el tema del PP, el canvi del finançament, que malos Zapatero i que malos el PSOE i que malos el mundo mundial. I ara què? Ara què? Diguen vostès lo injust que és el senyor Rajoy, dígalo en el micro. Totes aquestes barbaritats i qualificatius que li dedicaven al govern central durant 4 anys, dígalo igual de contundent. A lo millor és que no són les seues formes, eren les formes dels campistes i tot això, no? Però bueno, no sé, a lo millor és això. Ja ens agradaria un poquet més d'ímpetu i d'acció per la seva part. Preguntes concretes. Per a què dediquen vostè 3 milions d'euros en treballs realitzats per altres empreses i professionals? I vull saber exactament on van dedicat els diners. Vostè, que ha elaborat aquests pressupostos, ho sap? Per a què dediquen més partida en treballs realitzats per altres empreses i professionals, sense posar-li nom i cognom a això, més que a tot el programa d'administració local? Per a què?
Digue'm vostè, dona'm un exemple. Diu vostè, hem eliminat les ajudes al sector audiovisual perquè la competència és d'indústria i que han estat fent durant aquest temps, otorgant-se unes competències que no eren pròpies. Li dic, vostè avui està posant una excusa de mal pagador. Han afonat el sector audiovisual, ara diu que la competència és d'indústria, ho ve a dir així perquè no té el senyor Buch davant, perquè el senyor Buch no ha posat absolutament res en aquest sentit. I per tant, no vinga a contar-nos històries tampoc. Han eliminat totes aquestes qüestions. Senyora Mollà. Sí. Acabe en el tema de Ràdio Televisió Valenciana. Mire, que vostès estiguen pressupostant ara o després el que és el cost de l'ERO no és discussió. La discussió és el que vostès van a fer i eixe ERO. Tenen vostès als treballadors 6 de novembre del 2012 a un mes suposadament de ser acomiadats amb una tortura psicològica que no és pròpia d'una administració pública. I per tant, acaben ja en esta història. Gràcies, i assumisquen les seues responsabilitats.